Hernaiz patrocina este informativo. La Generalitat aprova la instal·lació del càmping de luxe al costat del CET de Gandia i la Marjal. L'Ajuntament de Gandia tanca 2022 amb una amortització del deute de 5,3 milions. Sense dubte, el glamping és un dels principals projectes de la legislatura gandia i ni tan sols s'ha presentat com l'important revulsiu que pretén ser per al turisme de la ciutat, donant cobertura a un sector que fins avui quedava allunyat dels potencials visitants de Gandia. Tot per a no molestar a una part del govern local, els socis de Compromís més Gandia Unida, que en cap moment s'ha mostrat favorables al fet de que la nova infraestructura turística es situés en els voltants d'un espai sensible com és la Marjal, en plena horta de Gandia. En qualsevol cas, el projecte de Sunny Resorts ja té llum verda per part de la Conselleria de Política Territorial després d'haver estudiat els diferents informes de tota mena que s'han emès i després d'haver reduït sensiblement les aspiracions i la magnitud de la iniciativa original. La promotora ha superat multitud d'obstacles per aconseguir el vistiplau de la Generalitat i demostrava el seu interès a fer realitat el seu projecte, al mateix temps que assenyalava que a Gandia no existia en esta zona un altre lloc on poder situar una instal·lació d'esta envergadura. El titular de Turisme de Gandia, el socialista Vicent Mascarell, es felicitava per esta decisió de la Generalitat, que suposa una inversió milionària de caràcter privat i que representarà la creació d'uns 80 llocs de treball, a més de poder atendre en esta instal·lació un màxim de 2.000 persones. Estem d'enhorabona, probablement siga una de les notícies més importants de la legislatura en matèria turística, en matèria de motor econòmic. Això va suposar un abans i un després en la nostra oferta, ens possibilitarà competir millor, o sigui, que una inversió d'este calat en termes econòmics va generar ocupació, quasi 100 llocs de treball de forma permanent, però sobretot com a destí turístic ens va ajudar a desestacionalitzar. Este tipus d'infraestructures turístiques ens ajuden a poder treballar tot l'any. La recuperació del territori, això va ajudar a verter la ciutat, a tindre un espai sostenible, a recuperar el nostre patrimoni vinculat en l'aigua. El responsable de turisme ha valorat les garanties amb les quals s'ha tirat endavant l'aprovació d'aquest projecte, modulant les propostes fins a aconseguir el mínim impacte possible. Des d'aquest punt de vista, efectivament, el projecte anar modulant-se atenent a les demandes actuals i també a criteris de tècnics, i des d'aquest punt de vista jo sí que vull que també destacar el compromís que han tingut els inversors de caràcter internacionals, en una de les inversions més importants en aquesta matèria de l'estat espanyol, que han tingut a l'hora de modular atenent a les expectatives i respectant el territori i l'entorn. Recordem, a més, que la pròpia Diputació de València va atendre una de les necessitats bàsiques del projecte del glamping, ja que realitzarà un vial que connecte la carretera Nazaret Oliva amb l'accés a esta instal·lació, en la zona del Molí de Santa Maria. Això no és sols una acció, és una acció en un conjunt que busca també posar en valor el grau, la platja i millorar els accessos. Evidentment, la Diputació de València, en els pressupostos que va aprovar apenas fa un mes, invertirà 2 milions d'euros en l'entorn, que ajudarà, a banda dels veïns del Molí de Santa Maria, del grau i tots els nostres visitants, que l'accés al pàrquing siga més senzill i més, d'alguna forma, en una mobilitat més adequada. L'Ajuntament de Gandia tancarà el 2022 amb una amortització del deute de 5,3 milions d'euros. És gràcies a l'últim pagament que ha realitzat el consistori de 2,4 milions i que se suma a l'abonament de quasi 3 milions del passat mes de juliol. Són xifres que ha portat este matí l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, qui ha destacat que aquesta situació financera ha sigut possible amb ordre, rigor i estabilitat. Des del govern local han destacat que aquesta amortització del deute és fruit de l'esforç de ciutadans durant els últims anys i d'una gestió responsable que, malgrat viure moments d'incertesa, ha sigut capaç d'invertir. José Manuel Prieto també ha apuntat que gràcies a la planificació econòmica ha sigut possible el pagament d'aquests 2,4 milions, malgrat estar en un any de carència i de no tindre obligació de fer-ho. De la mateixa manera, el socialista ha afegit que mentre ell sigui alcalde serà compatible tornar diners i invertir en la ciutat. En el mes de juliol de 2022 ja es va fer una amortització anticipada, si us recordeu, en aquell moment de 2,9 milions d'euros, quasi 3 milions d'euros, i amb esta nova de 2,4 que sumem a l'anterior, ja sumem 5,3 milions d'euros que la ciutat de Gandia ha rebaixat en guany de deute, i vaig a repetir-ho perquè és cert, de manera voluntària i en guany sense tindre obligació de fer-ho perquè era un any de carència. I malgrat això, ha sigut un any on hem invertit
en les persones, en les empreses, en els sectors productius que més ho necessitaven. El vicealcalde de Gandia, Josep Alandet, ha destacat que el govern local ha fet els deures sense deixar d'atendre les necessitats de les persones i el teixit productiu, mentre que el regidor d'Economia i Hisenda, Salvador Gregori, ha posat en valor la millora econòmica de les arques municipals. Estem fent que Gandia canvie, canvie per a bé. I això, sense perdre de vista, atendre les necessitats dels més vulnerables, per a nosaltres les persones són la prioritat, i també atenent els sectors productius. Enguany baixarem dels 270 milions d'euros, estarem prop dels 270, seran 269 i pico, però baixarem. I sobretot que en l'any 2023, quan s'acaba la legislatura, estarem per baix dels 265, que era la meta que ens havíem marcat. La Direcció General de Cultura i Patrimoni de la Generalitat ha decretat la demolició total de l'edifici situat enfront del Palau Ducal de Gandia, que presenta risc de col·lapse després de la caiguda de part de l'estructura interior després de les pluges de fa un parell de setmanes. D'esta manera, Patrimoni atén la petició realitzada per l'Ajuntament de Gandia, que reclamava que aquest immoble s'enderroqués, seguint el dictat i consell dels tècnics d'urbanisme i de l'assessoria jurídica del consistori. Ara els propietaris tenen només 3 dies per a presentar l'alçat exacte de l'edifici, la qual cosa permetrà una posterior reconstrucció fidedigna de les façanes protegides. Així doncs, una vegada sigui efectiva la demolició de la finca, es podrà tornar a reobrir al trànsit el carrer Duc Alfons el Vell, l'accés rodat del qual fins al passeig Germanies està tancat fins ara per a garantir la seguretat. El vicealcalde de Gandia i titular d'Urbanisme, Josep Alandete, així ho ha indicat a Telesafor, al mateix temps que ha assegurat que l'ordre de patrimoni no suspèn els requeriments que en el seu moment es van fer per part de l'Ajuntament cap als propietaris per a que compliren amb la seva obligació de rehabilitar l'edifici. Després de la comunicació de la conselleria i d'acord amb els informes tècnics de l'arquitecte municipal i l'assessoria jurídica, es va ordenar al propietari perquè en un termini de 3 dies procedirà a l'enderrocament, a l'assolament de l'edifici. Això sí, abans s'ha de presentar tot l'alçament que hi ha perquè s'ha de reconstruir, val? les dues façanes, i ha primat, evidentment, la seguretat de les persones i dels béns. Això sí, sense apartar tots els processos administratius de responsabilitat del propietari per no haver rehabilitat quan tocava aquest edifici, que segueixen vigents. Per cert, segons ha sabut estos serveis informatius i el tancament d'esta edició, la intenció de l'Ajuntament de Gandia era que l'enderrocament fora el més ràpid possible. Fins i tot estava previst que es desenvolupara avui mateix. L'exalcalde de Gandia, Arturo Torró, negava ahir en la seva compareixença davant l'Audiència Provincial que hagués actuat en el contracte relacionat amb el cas de Comarques Centrals Televisió. De fet, davant el jutge, el popular assegurava que la responsabilitat d'aquest assumpte era dels tècnics municipals, dels membres de la Junta de Govern i també del Consell d'Administració de l'empresa pública IPG. Recordem que Torró està sent jutjat al costat d'un empresari per un presumpte delicte de malversació de cabals públics i frau en les adjudicacions per l'abonament de 480.000 euros de manera indeguda i que la Fiscalia demana 8 anys de presó a cadascun d'ells. En qualsevol cas, ahir l'Ajuntament de Gandia, que participa del procés com a acusació, decidia retirar els càrrecs contra el regidor del PP, Toni Abad, així com a Josep Lluís Jiménez i José Vicente Codina, després de sentir-los declarar. El portaveu del grup municipal del PSOE de Gandia, Vicent Mascarell, ha qualificat de lamentables els arguments de Torró en aquest sentit. A mi m'ompli de pena veure un alcalde de Gandia sentat en la banquilla, però m'ompli més de pena que en els seus arguments tire la culpa i que s'escude davant dels funcionaris, dels servidors públics, no? Que és l'element més dèbil. Realment és inaudit que ho faci, sorprenent, i jo penso que els qualificatius pues no tenen paraules. Els funcionaris municipals són servidors públics, són els més dèbils del seu eslabó. A més, en una legislatura, la seva, caracteritzada per la prepotència, per els excessos. El que té que fer el senyor Torró és donar explicacions. El que té que fer també el Partit Popular i el seu candidat és donar explicacions. Què és el que ha passat?
El candidat del PP a l'alcaldia de Gandia, Juan Carlos Moragues, prossegueix en les seues reunions amb les diferents entitats i col·lectius de la ciutat i estos últims dies ha mantingut una cita amb els representants de la Federació Empresarial de la Safor. El popular ha mostrat a FAES el seu suport i el compromís, diu clar i inequívoc, amb les infraestructures que necessita Gandia i la comarca. Juan Carlos Moragues ha apuntat la necessitat d'escoltar el teixit empresarial i productiu en les seues reivindicacions perquè són la veu que ens diuen el que necessita la ciutat per a poder créixer i generar llocs de treball de qualitat. El candidat popular ha traslladat als representants de FAES i al seu president, Juan Pablo Tur, la seva intenció de millorar substancialment les comunicacions de Gandia, així com d'apostar perquè la ciutat i la Safor tornen a ser referent en tota la comunitat valenciana. La Conselleria d'Educació ha inclòs en una nova partida pressupostària del Pla Edificant al municipi de Piles. En concret, parlem d'una inversió de 6,7 milions d'euros que la Generalitat Valenciana ja ha adjudicat per a la construcció del nou CEIP José Pedrós. El Col·legi de Piles es construirà de nou en una altra parcel·la i serà un centre educatiu de dues línies que oferirà 486 places escolars que es dividiran en 3 aules d'infantil de 3 anys, 6 d'infantil de 3 a 5 anys i 12 de primària. A més, estarà equipat amb gimnàs i menjador en cuina pròpia per a 400 alumnes en 2 torns. En esta última aprovació, la Conselleria d'Educació destinarà més de 74 milions per a millores en 42 centres educatius de la Comunitat Valenciana i només un d'ells serà en aquesta ocasió en la comarca de la Safor. El atleta de Bellreguard, Quique Llopis, deixa el Club Atletisme Gandia al PSA i fitxa per el Club Atletisme Playas de Castellón, un dels millors equips de tota Espanya i d'Europa en general. La entitat castellonenca ha emès un comunicat on ja confirma que ens hem fet amb un dels grans presents de l'atletisme espanyol. El finalista mundial i bronze del Campionat d'Europa Sub-23, Enrique Llopis, que ve al Playas a blindar les tanques curtes. En els primers dies del 2023 es realitzarà la presentació oficial amb les fotos de Llopis amb el seu nou equip. A més, Llopis no canviarà pràcticament la seva vida, ja que continuarà vivint a Bellreguard com fins ara i continuarà entrenant a Gandia a les ordres del seu entrenador, el Gandia, Toni Puig. Quique Llopis afronta així el nou any després d'un 2022 espectacular en el que s'ha consolidat a l'èlit nacional i internacional i s'ha fet amb els millors tanques del món. Ha estat internacional absolut amb Espanya als 60 i 110 metres tanques, semifinalista al Mundial d'hivern i al d'estiu a Belgrado i al d'Estats Units, medalla de bronze als Jocs de la Mediterrània, setè a l'Europeu de Múnich, campió d'Espanya sub-23 a pista coberta i subcampió nacional absolut a pista coberta i a l'aire lliure. Hotair Knife ha patrocinat este informatiu.